Una pastisseria de Terrassa guanya el premi al millor torró de crema d'Espanya. El millor torró de crema d'Espanya. La pastisseria Turull ha estat la guanyadora del quart concurs del Gremi de Pastisseria de Barcelona amb participants de tot l'Estat. A veure, aclarim el titular, No és que la pastisseria Turull de Terrassa hagi fet un torró per commemorar la crema d'Espanya. Sí. Vale? Ara les portes a l'hivern tot costa molt d'encendre, a més, sinó que s'ha proclamat guanyadora de la quarta edició del concurs millor torró artesà de crema de l'Estat. Vale? Estan elaborats amb ametlla, rovell d'ou, làctics, sucres i aromatitzants i cremats per una o diverses cares. Dues reflexions. A veure, si jo tingués un altre tipus d'estómac, de titani o d'amiantum, com les garres d'aquelles, com les urpes del Lobesno, vale? Sí. A un metabolisme que no em convertís el sucre en cansalada, et prometo que em fotria una barra d'aquest torró de postres cada dia. Però començaria avui mateix, Passa que és un drama. Em foto un carpaccio sacarina i ja m'engreixo. És un drama, això, I dos, crec que tot el producte d'alimentació guardonat hauria d'enviar una mostra a la redacció del Va Parir per corroborar davant de tot Catalunya que no hagi estat amanyat, sí o no? Qui t'he vist bé, Quim? Doncs, per exemple, una mostra d'aquest torró. Nosaltres, ja ho diu ell. Una mostra, jo que sé, un palet de 500 quilos, per exemple, una mostra, Sí, una cosa simbòlica.